La Selva ha commemorat el Dia Internacional de la Dona amb la mirada centrada en visibilitzar la lluita per erradicar les desigualtats entre homes i dones. Una jornada, no obstant, i tal com ja es porta fent anys, que ha tingut pocs actes agendats al 8 tema en qüestió per facilitar que les salvatanes poguessin prendre part en les manifestacions unitàries convocades a altres punts de la demarcació, entre elles la de Reus, però sobretot la més multitudinària a Tarragona. Per tant, el gruix d'actes es reparteix entre els dies anteriors i posteriors a la diada. Divendres a la tarda, per exemple, la sala polivalent del pavelló formava en autodefensa a un grup de salvatanes per tal de donar les eines necessàries per respondre a qualsevol mena d'agressió a la pròpia identitat física o psíquica. Una sessió que, a més, servia perquè les assistents milloressin la confiança i la seguretat en elles mateixes i, fent un exercici d'apoderament, prenguessin consciència de les seves capacitats personals. Un imprevist per causes alienes a l'organització va obligar a cancel·lar la representació teatral de dissabte al Castell, amb el qual el cap de setmana del 8 tema el marcarien l'endemà diumenge un programa especial de ràdio a càrrec dels col·laboradors que s'encarreguen de donar vida a Jungles Country i la inauguració de la mostra Dones Grans, Grans Dones al local de l'Associació Salvatana de Dones, una exposició transformadora que reflexiona sobre què és ser dona i fer-se gran de manera autònoma, trencant tòpics que associen la bellesa, per exemple, amb l'etapa final de la vida, a la desaparició del desig sexual o a la invisibilitat social. Un clam optimista i positiu que vol obrir els ulls i que les dones puguin envellir amb més qualitat. I alhora, un missatge que des del grup de dones s'ha volgut fer extensiu a la ciutadania. Cada vegada hem de reivindicar més els nostres drets, les dones, sobretot també amb els llocs de treball, el respecte a la gent gran i així per tirar endavant la nostra manera de fer i que les dones puguin ocupar sempre el mateix lloc amb igualtat que els homes. Aquesta setmana els actes per celebrar el Dia Internacional de la Dona continuen. A partir d'aquest 10 i fins al 27 de març, a l'Hort d'Iglesias s'hi podrà veure una nova mostra, On són les dones?, una radiografia al paper femení als mitjans de comunicació. 2 tallers més d'autodefensa complementen les activitats del 8 tema a la Selva, un d'ells a càrrec del Casal Popular La Raconera el dijous 12 de març i una doble sessió impartida des del Casal Jove el 18 de març i el 4 d'abril. D'altra banda, aquesta setmana, les alumnes de l'Institut portaran a terme al pati del centre una acció reivindicativa amb la performance del que ja s'ha convertit en tot un himne feminista, Un violador en el teu camí.